Vull dir que estic especialment content que avui poder estar aquí a Vegas. Per què? Doncs perquè no té ni una sola R al nom. El correfoc, gent que van corrent pels carrers, carrerons, fent corredisses, i la Guàrdia Urbana s'encarrega de la seguretat, però que hi hagi molta rebombora i sarau i sarinova, no? Hola, voy a presentarme, aunque muchos piensen que soy un impresentable. Me llamo José Mario dos Santos Mourinho Félix, pero todo el mundo me llama ¿por qué? ¿Por qué? Demà a les 7 de la tarda hi haurà un festival Holi amb danses de Bollywood. Tot molt típic i tradicional. Com ets president de la Generalitat, us volia dir jo. Us volia dir. Voleu fer favor de callar? Pas 25 de juliol, a les 22 hores hi haurà maneres. Aquí sí que vindré. Veré preparat una, no? Que diu... El meu avi... El meu avi va anar a Andorra. El van andorrar a portar-hi una deixa per poder anar a comprar. Estoy muy cansada. He subido la cuesta de las curvas. Estoy muerta. Suerte que a las 6:30 de la mañana hay un autobús para ir a Gavà a continuar la fiesta. ¡Viva Las Vegas! Sencillamente venía a comunicarles a todos ustedes, señorías, que el martes 25 va a haber un arroz popular. Y me he hecho varias preguntas. ¿Cuáles son los ingredientes? ¿Cómo se hace? ¿Quién lo hace? ¿Quién va a venir? ¿Cómo se financia esto? Son los vecinos los que eligen al alcalde y es el alcalde que quiere que sean los vecinos el alcalde. ¿Y qué va a hacer con los catalanes? ¿Con los catalanes? Hacen cosas. Es fantástico y maravilloso que los seres humanos, que no somos más que una comunidad de bacterias ambulante, utilicemos el cerebelo y el neocórtex cerebral para segregar una serie de endorfinas, algunas más gruesas. ¡Viva yo! ¡Viva! Y ya me han dicho que eran republicanos. Mañana vamos a desayunar al elefante, al elegante, al gigante Martín, y lo vamos a matar en el escorchador. ¿No? Sona el papa de broma. Sona su santita. Me podéis llamar Susa. A partir de ara no aniré mai més de parlar ni con ni col·legi, encara menys si estan buonis. Per últim, a partir de ara marcaré la X i requadrir la renta d'un mio xiringuiti. Va! Un, dos, tres! Al principi de tot, quan vaig començar a fer pregons fa 20 o 25 anys, em passava que jo m'estudiava la història del poble i tal, i clar, i què pots dir tu amb una gent que és d'un lloc molt concret que els hi pots venir a explicar que no sàpiguen, no? I vaig pensar, home, haig de fer una cosa més original. I vaig començar a fer els personatges i vaig començar a pensar, escolta, el que és original cada any del poble és la festa major, no? És parlar del que és, de tots els actes, de l'ordre d'actes que hi ha, i com que sempre doncs ve una orquestra nova, ve un no sé què,
sé. I al cap de la fi vens de pregoner de festa major, dic, ostres, doncs haig d'anunciar la festa major, i vaig recuperar això. I res, és per això que he vingut, doncs, amb tota aquesta colla de... Sempre pots colar coses d'actualitat, coses del poble, que t'expliquen, saps, quatre pinzellades, i sempre, doncs, pots fer una vetllada més agradable perquè la gent riguin. Sí, no, i avui hem tingut una mostra de tothom. Tothom ha volgut venir a la festa major i ha estat un luxe, la veritat que sí, molt contents. És un crac, ha estat un honor poder gaudir de la seva companyia i esperem que demà, doncs, amb l'obra que representarà encara puguem gaudir-la més. Estem molt orgullosos del poble que tenim, que vivim, de la gent, una gent, doncs, molt participativa, i com a ajuntament, doncs, el que hem fet sempre és respectar allò que les entitats volen tirar endavant. Per tant, tot allò que ja hi és segueix, per tant es consolida. I en aquesta legislatura hem introduït noves activitats, entre elles hi ha el tobogan, el pregó d'avui, la holi, d'altres. I aquestes, doncs, també van agafant força. Esperem que l'any que ve, doncs, puguem seguir-les gaudint. És el que toca, gaudir de la gent, del poble i de qui som com a essència.